Quina emoció! Ja estem graduats de primària i l'any que ve anirem a l'institut. Sempre guardarem un molt bon record de la nostra etapa a Pintor Jimeno Barón. A més, hem recordat moltes èpoques en aquest festival. És molt bonic recordar el passat. Sí, en totes les èpoques sempre hi ha algun record agradable. El passat és important i cal aprendre d'ell, però més important és viure el present. Viure el present i mirar cap endavant, cap a tantíssimes coses que encara no hem viscut i hem de viure-les. Tot el que està per vindre ja vindrà, ara hem de gaudir el present. Sí, per a viure el present anem a acomiadar el festival amb un fort aplaudiment per a tots els participants del festival. Abans d'anar-nos, volem recordar-los que el vídeo del festival estarà disponible a Fotofutur pròximament. La data es publicarà a la web del Jimeno Barón. Bon estiu! Why can't this moment last forever? Tonight eternity's an open door. No, I'll never stop doing the things you do. Don't go